El cap de setmana vivia en el Castell d'Alaquàs una autèntica recreació històrica del segle XIII amb la celebració de les 5enes jornades culturals promogudes per la Mancomunitat Festera de Moros i Cristians Mafèmic, cita amb la que celebraven també el 40 aniversari dels moros i cristians perolers d'Alaquàs. Durant 2 jornades consecutives, aquest col·lectiu oferia una agenda carregada de propostes. Dissabte 9 de febrer, amb la celebració de la 5a Assemblea General de Mafèmic, es donaven per inaugurades aquestes jornades culturals que comptaren amb una interessant exposició en commemoració de l'aniversari de l'Associació de Moros i Cristians Perolers. No va faltar la visita guiada al castell, les xerrades on es va parlar de les aventures i desventures d'aquesta festa i el menjar de Xermanor. Arribava el diumenge i al castell continuava l'activitat amb noves xerrades sobre els principis, evolució i trajectòria dels boatos o la recreació de la vida quotidiana en els anys de la Reconquesta, a càrrec de l'Associació Cultural Pla de Quart. Jornades que sumen a la celebració del centenari de la declaració del Castell d'Alaquàs com a monument històric artístic i que mantenen la seva essència, donar a conèixer els aspectes més destacables de la festa de moros i cristians a tota la societat valenciana.